l'oportunitat de llegir-lo. Val a dir, com a antecedents, que en la reunió informativa de dilluns passat, precisament tots els regidors assistents vàrem estar comentant que havíem rebut feia uns dies una moció per part de la plataforma d'afectats per l'hipoteca, una moció relativa a aquests fets. Tots ho teníem, tots ho havíem mirat, tots ho havíem comentat, i va ser bastant unànim, o crec que unànim del tot, l'opinió entre tots nosaltres, que ens agradaria aprofundir en el fet de saber, perquè jo francament ho desconec, i tots vam coincidir-hi, en què passava si aprovàvem aquesta moció. Al fons de la moció tots hi estem absolutament d'acord, el que ha passat en aquest país amb els bancs és un absolut escàndol, jo crec que aquí no cal dir debat-ho perquè és absolutament unànim el sentiment, i entenem i compartim la preocupació de tothom per el que és un problema ja d'abast nacional i que no paren cada dia de sortir notícies al respecte, per desgràcia, i per tant nosaltres entenem que com a representants electes i membres del ple hem d'adoptar els acords i secundar les mocions que facin falta al respecte. Repeteixo, una de les coses que va sorgir en el debat que vam fer va ser el fet de dir, si aprovem aquesta moció, nosaltres realment tenim alguna potestat per imposar una sanció a una entitat financera, etc. Que tingui un pis a Sant Pere o barris tancats durant un determinat període de temps i cada vegada hi hagi una situació social que requereixi que una persona pugui accedir a aquest pis, ho desconeixem o no ho sabem. I també va sortir la pregunta de dir, tenim molts casos a Sant Pere, Sant Pere és un poble una mica atípic, no tenim un nucli per pisos, apartaments, que potser els llocs on hi ha gran quantitat o gran bossa d'habitatges en aquesta situació. I ens vam emplaçar a dir, escolta, això ho estudiarem, la veritat és que cadascú per la seva banda s'hauria de preocupar de mirar quin efecte té, quina normativa hi ha, quina cosa podríem fer nosaltres a nivell municipal, quina potestat té l'Ajuntament per sancionar un Super BBVA, un Banc Santander, una caixa que estigui fent aquestes pràctiques que no són del nostre agrat. I ens vam emplaçar a mirar-nos-ho i en el proper ple portar a l'aprovació d'aquesta moció, crec que tots hi estàvem d'acord. La sorpresa ha estat, vam quedar d'acord en això, la senyora López ens m'ha dit d'entrar això, tindrà cap motiu en entrar-la per així poder-ho debatre, però clar, jo ara m'he llegit tot el text perquè entenc, i per això abans he volgut llegir tota ella per la fara, perquè si aquí es vota alguna cosa ha de ser en coneixement de causa. Jo m'he llegit, i vostès ho han anat llegint, aquí es fa referència a moltíssimes lleis, a moltíssims articles, que francament jo desconec. I jo, un cop arribat als acords, i haver-me'ls llegit, jo diria, ho dic perquè ens acaba potser una mica de debat i després us dono la paraula a cada un dels grups i decidim el que ens sembli més adient. Jo crec que estem d'acord, no estic d'acord, el meu grup està plenament d'acord en que el que passa en els bancs en aquest país és un autèntic escàndol. Entenc i comparteixo l'opinió que per desgràcia hi ha una situació d'emergència per a moltes famílies d'aquest país. Això no ho nego i ho explico íntegrament. Veig que aquesta moció és molt complexa, són 3 pàgines, 3 licenciats plenes de lletra, fent referència a moltes lleis. Entenc que aquesta moció és molt complexa i per la meva banda m'agradaria que algú que hi entengués, un jurista, un advocat, en aquest cas, jo li encarregaria al secretari del tècnic jurídic de la corporació que m'expliqui també aquestes lleis que volen dir, que volen fer, i quan es parla de si aplicar multes o no, és factible o no, si l'Ajuntament té competència o no per fer-ho, i per tant a mi m'agradaria tenir un mínim dictamen sobre això, si fos possible. Jo el que sí, i abans de servir la paraula a la resta de grups, jo el que dic és que per la meva banda, com a alcalde, president de la corporació, i tal com vaig dir l'altre dia en comissió informativa, la nostra intenció, el grup de govern, ja era portar aquesta moció
Ara mateix jo no recordo si és la mateixa que havien rebut tots els membres del govern i de la corporació per correu electrònic, no me'n recordo, però sé si és la mateixa. Però jo decidim el que decidim ara, ja sigui si sotmetre a la votació o no. El que jo sí em comprometo és que, com que jo estic absolutament d'acord amb el que diu, en tot, però m'agradaria saber el que voto i les seves conseqüències, però el que sí que puc dir és que en el proper ple, si no ho fem avui, no la votem ara, repeteixo, en el proper ple la portarem consensuada, com és de rebut fer-ho en totes aquestes coses que hem fet en tota la resta de punts, i degudament estudiada, que reculli sobretot l'objectiu principal d'aquesta moció, que és el de treballar en el sentit d'ajudar des de la mesura del possible de l'Ajuntament de Sant Pere per part dels membres d'aquesta corporació a resoldre la situació d'emergència, com diu la moció, habitacional que hi ha en el nostre país. No pretén defugir absolutament res, sinó que, com que els membres del ple que votem les coses i les aprovem som responsables del que aprovem, a mi m'agradaria saber què vol dir això de la llei, l'article 113 de la llei 18/2007, perquè la desconec absolutament, per desgràcia meva, perquè jo no soc ni notari ni advocat, no sé absolutament de què va. Hi ha un punt, el punt tercer de l'acord, que diu elaborar i aprovar programes d'inspecció a fi de detectar, comprovar i registrar els immobles que es troben en situació de permanent desocupació, començant pels que són de propietat d'entitats financeres i altres grans empreses. El fet de dir començant per vol dir que també vol abarcar altres coses. És clar, jo vaig a reflexionar, després tots farem la que convingui. Si estem parlant dels pisos de les entitats financeres que com a entitats que han sigut rescatades en diner públic no poden després defugir un interès públic, repeteixo, crec que tots hi estem d'acord, estem parlant dels pisos en poder de la Sareb o dels bancs, etc. Però aquesta frase jo la trobo una mica ambigua i no sé si també refereix a altra gent. Perquè potser jo què sé, a Sant Pere hi ha una persona que té un pis i per lo que sigui el té tancat, no? Per lo que sigui, pels seus motius particulars i personals, i no ha sigut ni rescatat en diner públic ni ningú li ha donat cap ajuda, sinó que se l'ha pagat amb els seus diners, amb el seu esforç del seu treball del que sigui. Jo no sé, aquest punt tercer, també ho deixo com a punt per debatre, exactament si es refereix només als pisos de les Sareb financeres rescatades en diner públic o si pretén abarcar alguna més. Jo no dic ni que si no s'ha dit bé ni malament, sinó que ho poso com a debat. I em repeteixo, i que des de la comissió informativa de dilluns es va donar per àmpliament acordat els vots, crec que en el proper ple quasi amb total seguretat protegem aquesta moció, tothom estava absolutament d'acord amb tot, que calia mirar aquest aspecte de si des de l'Ajuntament realment nosaltres podem posar una multa o una sanció per a les determinades entitats financeres. Jo ho desconec i ho volia preguntar als assessors dels partits, fer un informe en un tècnic jurídic de la casa, i crec que, esclar, és una mica estrany perquè secundo tot el que diu, però m'agradaria estar segur que el que diu és el que penso que diu i no diu altres coses que jo desconec perquè no sé jurista. I no m'estén més, dono la paraula a cada un dels grups, si us sembla ho debatem, i jo m'inclinaria abans i després si de cas ho podem debatre, a que m'agradaria tenir més informació, que està més segur. No per defugir res, sinó per fer-ho absolutament amb la plena consciència que voti que sí el que jo crec que voti que sí. Ara, la veritat és que votaria una mica en confiança, que me la mereixeu tota els de la plataforma de casa d'hipoteca, però sense saber exactament i sense tenir algun inici, sense això diu exactament el que creu que diu. No sé que tampoc tinc l'ordre de seguir, no? Cap a l'oposició, no? Sí, però bueno, també suposo que voldrà dir alguna cosa el senyor Bruguera, el senyor
normativa. Això, la segona força política representada aquí som nosaltres dos. Sí, encara que algú li pesi, som la segona força política. No, jo crec que no li pesa ningú. No, ho dic perquè algun comentari sentit, no sé què. Estic completament d'acord amb això. Jo crec que això és prou complexa com per agafar una decisió així accelerada i que després s'estigués de tirar enrere. Com ja li recordo que també en tota la bona fe que vam fer amb el tema de l'opció de desnonament, després resulta que tampoc la podíem aplicar perquè no era correcte. Jo estic d'acord amb vostè, jo és que, per exemple, l'article diu aquí, que alhora l'article 123 de la llei LNH, que vol... Quina pàgina? La segona pàgina. La segona pàgina. Sí. La dic per la Sí, no, però sí, vaig molt ràpid. Que aquesta actuació podria ser sancionada amb multes de fins a 900.000 euros. Clar, això són molts diners. Jo encara no sé. Per tant, com desconeixo si això podria ser competència o no de l'Ajuntament, si per no incórrer en cap principalitat, doncs estic d'acord amb vostè. S'ha d'estudiar bé, s'ha d'actuar i és una cosa que tingui cada un i que realment es pugui aplicar. Sisplau, jo agrairia que no se sent la remor. Des d'aquí ja se sent la remor, vull dir que des de darrere suposo que no se'n sent res. Però, sisplau, demanaria seguir una mica de paciència al debat. Jo crec que el tema s'ho mereix. Per tant, diguéssim que estaria d'acord amb el que dic tu. Ara, si hem de ser per un tema de pes, passaria al senyor Bruguera. Senyor Garcia. A veure, nosaltres no tenim cap inconvenient en votar-ho. Abans hem fet confiança al secretari, nosaltres som confiats a la plataforma política i creiem que ja s'ho han estudiat i tenen tot parlar. L'únic que m'ha apuntat també una mica és el comentari que ha fet començant fals, dona a entendre que comença un procés, no? Ens sobren començant fals, d'acord? Bàsicament, perquè les entitats financeres i altres grans empreses que realment són els culpables que hagi passat tot el que està passant, i els que s'han beneficiat i els que tenen un càrrec que respondre amb tot el que ha passat i que és vergonyós com s'ha funcionat en aquest país. Llavors, amb la claredat aquesta de començar en fals, o sigui que sense que són propietats d'entitats financeres i grans empreses, en principi no tenim cap problema en votar-ho i votar a favor, evidentment, no ho sé. Seria l'única contradicció que faríem nosaltres. Jo diria que suposo que tot el fet va encarat a les entitats financeres i a la Sareb. La Sareb també, ara s'ha inventat aquesta història del Banc Comador, doncs normalment crec que és el frau més gran que s'ha fet mai en aquest país a diferència. Jo parlaria concretament d'entitats financeres i Sareb, o altres derivats que es pugui inventar, perquè després no li canvien el nom a Sareb i diguin Sareb 2 i quedi fora, no? Però les grans empreses, jo aquí tampoc sé què dicten, no? Que si per exemple, jo que sé, invento ara i podria dir una bestiesa, però si ha vingut Microsoft i ha comprat un pis a Sant Pere i el vol tenir buit, doncs escolti, tampoc ens hem de ficar el pell, no? Hi ha una gran empresa i estem parlant d'un pis buit. Jo crec que és una oportunitat d'aplicació, jo crec que l'àmbit d'aplicació del sentit són entitats financeres i Sareb. Per tant, jo ho concretaria i crec que es podria votar. Perquè també diu també que ho he vist el tema en base a la legalitat i competències existents. Per tant, potser els meus temors, no sé, senyor secretari, els meus temors que he exposat, el senyor Bosch no deu un gist, també els comparteix, és dir, clar, jo sé, senyor secretari, si el que acordem és pau, en base a la legalitat i competències existents, si això ja, diguéssim que cobreix aquest temor al desconeixement de totes les lleis dels que parlen. No sé si m'explico. És obvi que l'Ajuntament pot adoptar aquests acords dins de la seva competència. En aquest cas, jo no recordo exactament les quanties, però imposar sancions de fins a 100.000 euros
si no hi ha una llei que ho avali, doncs em costa molt de... Es parla de multes coercitives. Una multa coercitiva no és una sanció, és una multa coercitiva. Què vol dir això? Que s'imposa en aquella, és una manera de fer executar alguna cosa. Per tant, la multa és perquè se l'està obligant a fer alguna cosa i com a no pot se li posa la multa. És diferent d'una sanció. La sanció és que està d'alguna manera fent algun tipus d'infracció tipificada per alguna llei i aquella pròpia llei t'indica que per aquella infracció hi ha un import. Per tant, aquí es barreja, parla de sancions, parla de les positives, parla de quanties que l'Ajuntament, en funció de l'obligació de té unes competències determinades amb unes quanties, altres coses que s'adoptessin acords de forma genèrica de dir imposar multes positives quan òbviament hi ha hagut algun tipus d'acció per part de l'Ajuntament a obligar a fer alguna cosa, fins al màxim establert segons la competència de l'Ajuntament. Aquí està escobert per la llei, perquè té dues competències, però no estàs infringint res, no estàs dient cap quantia determinada. Aquí els 100.000 euros està molt bé que els tenen aquí, poden ser, diguem-ne, efectius en cas d'haver-ho de posar, però jo tinc els meus dubtes en aquests moments si això es podria tombar a la primera de canvi per falta de competència de l'Ajuntament per totes aquestes multes coercitives. Per tant, jo crec particularment que s'hauria de, a la independència de si es voten, es podria convenir algun tipus de redactat diferent adequat a la normativa de territori. La qual cosa m'indica que potser s'hauria de treballar més. És el que sabré, perquè en tot cas, si vostès tindran bé que s'acordi, després es faci l'informe corresponent i es deixi aquesta cosa no s'adequa a la legalitat. No final de manera que tornava a l'adequar. Per tant, no sé si és millor una cosa que l'altra. Estudiem-ho i fem-ho a l'ordre que toca. O sigui, el d'un milió i mig, no, és que no, 1.000 euros és un quart del pressupost que tenim nosaltres, un quart del pressupost. S'ho diríem als diaris. És a dir, que és multa per ciutat, les multes només ficant de una. Home, jo amb aquestes quanties dubto molt que l'Ajuntament pugui ficar una multa a ningú perquè t'imposa. Per això és millor mirar el poder i que una cosa que tingui Només com a exemple, la multa coercitiva és si un país no poda un arbre o no fa un tipus d'acció l'Ajuntament per obligar-lo a fer aquella acció, doncs si tot la multa coercitiva, a més a més d'urbanisme, diu que aquest no pot fer. En aquest cas, una multa coercitiva que obligaria, almenys pel que es desprèn aquí, perquè l'entitat en la qual se li posés una multa, aquesta l'obligaria a fer, perquè tingués el pis ocupat. I si ens ho hem de fer, si ho podem continuar. Si no cal causa i la veu la no, dic, és una dius que és a dir, impedeixi per obligar-lo a fer. Passen de tot? Sí, bé, després l'altre, vol vostè començar, senyor López? Sí, va. Potser no ho recordava del tot, que només teniu un tots dos. Em perdonarà si no me'n recordo. A veure, jo només deixava clar que dilluns a la reunió el tema va sortir perquè jo ho vaig dir a la taula, perquè ho havia parlat ja gairebé en saben, i tampoc no estava del tot d'acord en el que us comentava. No sé si em va sentir o no, i ho vaig parlar amb els companys, perquè ja ho he escoltat, i el que vam matisar era que, a veure, una moció és una declaració d'intencions, tampoc no és res posicionar-se d'una manera, perquè, bueno, acabem de prendre acords en mocions de contra la llei de no sé què, i, bueno, i realment, al final no podem fer. Com tantes vegades que prenem un acord en una moció i això es queda ahí i no acaba d'anar-hi tot. Vull dir que, bàsicament, el que suposo que surt aquí a la taula i el que la gent volia és que, com que avui la majoria de plenaris de Catalunya, de molts ajuntaments que coincideixen els plens, es fan avui, això es portava a aprovació o a
plaza y bueno, y la gent es posiciona als altres parts del rei, en el que és més desafavorit. I deixar ben remarcat que el sentiment que tenim és en contra del banc i en contra de la gestió que s'està fent del nostre diner públic. No crec que, bueno, no sé, que vagi més enllà Va bastant més enllà. i que va més enllà, evidentment. Però vull dir que a nivell de, vostè ho ha dit abans, del que és Sant Pere, doncs, bueno, possiblement tindrem després la capacitat de fer segons fer, però això ja es passa en molts altres temes. I ningú estarà en les estructures, no sé. No, si es crec que tots estem d'acord. El que passa és que aquí parla de coses molt concretes, no? Però no, podem agradaria saber de què parla l'article 41 de la LDHC. Però repito que igual que abans hem trobat coses que com és una moció, i bueno, ja les altres funcions és manifestar el rebuig, donar suport, demanar al Ministeri de Justícia, donar suport a la Generalitat, donar suport a la proposta, enviar més funció al Parlament. Clar, si aquesta moció digués manifestar el total rebuig a la manera com s'ha fet a Espanya el tema del rescat públic dels bancs, a la Sareb, a totes aquestes, per donar moltes coses mancantes. Demanar a la Generalitat, al govern espanyol i a tothom que dic que legisli lleis per acabar amb això. Sí, és un que jo crec que nosaltres estem en capacitat de fer. Ara, clar, és que espanto una mica i posar una multa de fins a 100.000 euros. Molt bé, i si això, per exemple, no és legal i posar aquesta multa i el... No la posarem, evidentment. Sí, però si hem aprovat imposar-la, hem d'imposar, i després que ja ens en el primer paràgraf, d'acord amb la legalitat, doncs això no és possible, doncs ara no és possible. Sí, sí. No podem fer el punt d'elaborar un protocol i saber quantes vivendes tenim a Sant Pere, això jo crec que l'Ajuntament sí que ho pot fer, si només té la empresa de fer-ho, no? Jo, no sé. Si no volem, doncs bueno, no volem. Jo és que no crec que hi hagi més problema, perquè en el fons és una declaració d'intencions. És molt concreta, però bueno, veig que, bueno, acabat. Sí, mi opinión es de esperar para el próximo pleno, cuando sea posible, para determinar o ver lo que repercute toda esta circunstancia y todo esto artículo nuevo, porque no está muy claro y para los que van hoy momentáneamente a la votación, es un poco precipitado. No, és el que t'anava a dir, que jo és que no sé, bueno, sí ho sé perquè ho acabo de dir, però fins ara ho sento la meva ignorància i no sé el que és l'ADHC. Jo tampoc. Com vols que no deixa entrar un Jo no sé si és del tot normal o habitual, però si de cas, i si us sembla bé, el que podem fer és acordar que estudiem aquest tema amb la determinació que es mereix i en el proper ple, sens falta, que com a molt serà d'aquí 2 mesos, portar una moció que reculli aquest esperit. Ja és un compromís. És un compromís ferm, està aquí, podem aprovar aquest compromís. No sé, no només ho sigui jo que ho dic, però, escolta, doncs, un ple ple, portem una moció que reculli al màxim amb la major extensió possible aquest esperit de donar suport a principi i de fer el que sigui possible per ajudar a pal·liar aquest problema. I crec que així tothom estaria tranquil, el senyor Bosque Norvegista opina així, el senyor Pérez exactament igual, el meu grup ens atentem bastant per això. Nosaltres creiem que és una declaració d'intencions com moltes mocions, perquè l'aplicació pràctica és una cosa absurda. Tampoc està bé estudiar-ho i acabar-la de votar i però
Podríem fer una altra cosa, ho estudiem ràpidament, ara que ja tenim sobre la taula i tal, ho aprovem per junta de govern, que són cada 15 dies, i ho ratificam en el proper ple. Així guanyem fins i tot temps, i estem parlant de només 2 setmanes. No estic d'acord. Aprovar la unitat del govern i nosaltres estem fora. Vostès estan comunicant tot el Passaria a ratificar el ple, posteriorment, i s'hauria de votar al ple, i podríem tenir les intervencions. Bueno, si corre molt de pressa i s'ha de fer alguna actuació imminent, convoca un ple extraordinari. Home, jo em concentro a no posar-ho. Si és per prou, per l'Ajuntament i pels ciutadans i per ningú. Bé, jo intento fer discussions, entenc que vostè diu que vol formar part activa de... És veritat, vostès estan convidats a la Junta, però si a la Junta formem part del cable dels Pinells. Bé, escolta, no sé, jo crec que és majoritari el fet d'intentar treballar-la i consensuar un text. No de fugir ningú, em sembla que ningú de fuig res. Aleshores, bueno, no, tampoc no podria ser de res. Quedem així. De com a molt tard, d'aquí 2 mesos, aquest ple aprovi, entenc que per unanimitat, una moció que reculli al màxim aquest esperit. Però això, doncs, si per lo que sigui hi ha un ple extraordinari, doncs intentar que el màxim aviat possible. Sí? Quedem així? Doncs, i passaríem a